Benvinguts, amigues i amics del Missatge. Us portem una nova col·laboració i avui volem continuar reflexionant en la revolució de Jesús. Concretament, avui us volem parlar de la revolució de l'amor. T'has trobat en què en el teu entorn o a la societat en la que vivim hi ha una manca d'amor? Potser penses que en la gent que t'envolta, sí, els familiars comparteixes amor o potser amb la teva parella, però en general amb els companys de feina o amb els veïns de l'escala o en altres entorns trobes a faltar més amor, més germanor, trobes a faltar més caliu. Jesús ens va donar un manament nou, que de fet venia a resumir tots els manaments de la llei de Déu. Ell ens va dir: estimeu-vos els uns als altres com jo us he estimat. En això coneixeran que sou seguidors meus. I això és el que ens convida a fer Jesús, efectivament, estimar-nos. Estimar fins i tot aquelles persones que potser inconscientment, però ens han fet mal. Perquè Jesús ens ensenya a mirar-les amb uns altres ulls, a mirar-les també com a germans. També es poden equivocar la resta de persones. I si nosaltres repartim amor, si nosaltres tornem amor en comptes de més odi, contribuirem a que la nostra societat estigui més plena d'aquest amor. Efectivament, perquè els cristians no hem de ser vengatius. Sobretot hem de portar en primer lloc amor. I fixeu-vos que hi ha molta gent que a vegades diu: jo en temes de fe, mira, el que tinc molt clar és que jo crec en l'amor. En les altres coses no ho sé, però en l'amor sí que hi crec. Doncs bé, de fet Jesús ens està dient això, ens està proclamant l'amor en primer lloc. Sempre, en primer terme, amor. Si trobes a faltar amor a la nostra societat, et convidem a seguir Jesús. Ell ens explica moltes raons i moltes maneres d'estimar la gent que fins i tot a nosaltres que volem amor se'ns faria difícil d'estimar. I quan vulguem posar en pràctica la nostra solidaritat fonamentada en aquests valors cristians que ens mouen a pensar en els altres i ajudar-los, ho hem de fer des d'un vessant d'igualtat, des del pla de la igualtat, perquè si fem les coses per amor, no hem de fer-ho des d'un pla de superioritat com que uns ajuden els altres perquè uns són més importants que els altres. No. Des d'un pla d'igualtat, uns ens ajudem als altres perquè tots necessitem de tots. Tots necessitem de tots i tots necessitem amor, aquest amor que Jesús va venir a portar al món, aquesta llum que nosaltres hem de contribuir també a escampar per construir el regne de Déu aquí a la terra. Així doncs, us diem amb molta convicció, estimats amics i amigues, esperem que puguem anar fent i forjant aquesta comunitat del missatge fonamentada en l'amor i que ens puguem seguir retrobant a través d'aquests comentaris i aquestes reflexions. Adéu-siau. Que vagi molt bé.